molta gent que digui Vilassar de Dalt o tots dieu Vilassar? Aviam, és un tema polèmic. Bueno, hem elaborat una memòria històrica en la qual, d'alguna manera, es recupera el nom històric, que abarcava tot el terme, però el nucli principal era aquí. Això és obvi, no? El de més eren els veïnats. Aquí al Maresme hi ha molta tradició cultural de cada poble, hi hagi el seu historiador, que analitza una mica la feina del poble i mira de preservar la història, no? Com ho has viscut tu, això, aquesta experiència, no? Per exemple, aquí a Vilassar tenim un dels nuclis d'historiadors més potents de la comarca, en Josep Samón, en Pere Benito, n'hi ha tot un grapat, no? Però sí que hi ha una cosa curiosa del Maresme, i és que és això que dius. A cada lloc hi ha un, però no hi ha una història comarcal. A vegades s'han fet estudis que es diuen comarcals, però de fet agafen una zona concreta, però un projecte d'història comarcal finançat per algú, que li tocaria rebre, no sé, a Caixa Laietana, per exemple, doncs no hi és. Una mica el Premi Luro ha sigut diguem-ne, l'eix de salvació dels historiadors, si no hi hagués hagut el Premi Luro. Sí, però falta, són monografies. Sí, en tot cas. Però no són realment una visió de tota la comarca com a conjunt. Per què penses que no s'ha plantejat aquest treball? Perquè és molt complex o...? Això exigeix una dedicació, però d'entrada hi ha un problema també de si realment tota la comarca és tota. És a dir, la part de diòcesi de Girona i tot això. O sigui, vist des de Vilassar, Vilassar de Dalt o Vilassar, el Maresme és creïble? És un rerepaís de Barcelona, des del segle XV ja es veu claríssim, quan el XIV-XV, quan comencen a aterrar els senyors de Barcelona, que compren, però és obvi que hi ha una personalitat, o una cosa és fins on t'arriba la discussió aquesta, actualment crec que es pot estudiar com un tot. Per exemple, una cosa que em sorprèn a vegades són estudis de tal lloc, de dalt o de mar, i t'agafen 10 segles. Dius, però si això és una tonteria. Perquè eren del mateix nucli, clar. Com vols estudiar Vilassar de Dalt al segle XV? Que hi ha qui ho fa. Clar, és que és absurd, però si no existia. Als anys 80 jo era regidor de Cultura. En aquella època no hi havia consells comarcals. Es tractava de crear comarca. Vam posar en marxa una cosa que encara dura, que és la mostra literària al Maresme. I tant. Jo vaig guanyar-la, la mostra literària. A més, jo crec que els pocs referents culturals comarcals. La primera mostra literària o la segona hi havia tots els 30 pobles del Maresme, i si no eren 30 n'hi havia 29, però hi eren tots, mentre que ara em sembla que n'hi havia 12 o no sé, una cosa així. O sigui, una mica el problema que tenim vols dir que cada poble és el seu món aquí, i costa molt trobar un punt de contacte i d'interrelació. La influència de Barcelona impedeix que Mataró exerceixi l'autèntica capital comarcal. Sí, aquesta és una altra gran idea. Al Baix Maresme són més barcelonins que mataronins, a l'hora d'anar a coses. Al Maresme hi ha tot el problema de Girona. Clar, que era una dinàmica que no s'acaba de funcionar com a comarca. La connexió amb Barcelona és directa i fàcil i accessible, entre els pobles està més complicat. Aquesta és la realitat, la influència de la gran ciutat com a punt de referència, de feina, de tot, hi és. I Mataró, per exemple, no exerceix aquest paper tan... és molt subsidiari. Això seria, per exemple, una de les grans llegendes del Maresme, del Gran Maresme, serien tot el tema de Borriac i tot el tema que la lliga de Montcabrer, per exemple, Borriac-Montcabrer. Això creus que podem parlar-ne com un element de llegenda, que a més també lliga una mica, no? El que és Argentona, el que és Cabrera, el que és Vilassar... Però parles de les llegendes o de... Parlo de llegendes, llegendes que puguin ser, llegendes que es puguin fabricar, perquè jo també moltes vegades penso que no estan només llegendes que ja hi siguin, com llegendes que puguem arribar a treballar a partir d'ara. És a dir, poso l'exemple dels premianencs i els pirates. Diguem-li pirates o no, però sí que hi han documentats atacs barbarescos a la costa, al segle XVI n'hi ha, i algun del XVII i tot. Aquí hi ha molta gent, la major part de la població del Maresme porta menys de 50 anys aquí. I no saben on estan. Estan aquí com podrien estar a Sant Cugat o a Baix Llobregat. Per tant, buscar la manera de fer una divulgació elemental de conceptes, de quina és la història del lloc en què estan, que s'identifiquin amb aquell lloc, com una manera d'identificació de conservar aquell lloc, que no sigui només un barri d'una gran megalòpolis barcelonina, això és fonamental, si no desapareixem. És a dir, el que estima una mica el seu lloc, el seu tros de terra, això és el que busca. Per tant, aquesta és una fórmula molt vàlida del cas de Premià de Mar, amb els pirates, que ha creat tot un muntatge entorn a una festa major que no tenia personalitat.